Hola a tothom, anem a veure com podem treballar amb el Lightshot, que és un programa de captures de pantalla, que ja veurem que ens serà molt útil. Anem a suposar, per exemple, que un company del nostre curs ens diu: escolta'm, no recordo com havia de fer, on havia d'anar per canviar la foto del perfil de l'aula virtual. Vale? Doncs li farem una captura de pantalla on es vegi com fer-ho. I ho farem gràcies a el Lightshot. Per tenir el Lightshot instal·lat, ho sabrem perquè ens apareix aquí la imatge de la ploma, que és la ploma aquesta lila. Quan em poso sobre, diu apreta imprimir pantalla, d'acord, per seleccionar-ho. Primer anem a preparar-ho. Jo li vull dir que el perfil està aquí i el que ha de fer és apretar aquí i després seleccionar l'opció perfil. D'acord? Per tant, el que faré ara serà apretar la tecla imprimir pantalla. I com veieu, un subtil gris. Sí, ha canviat una miqueta el to. Llavors jo ara puc seleccionar l'àrea que vull fer la captura de pantalla. Per exemple, aquesta. Un cop la tinc seleccionada puc moure-ho, més cap a l'esquerra, més a la dreta, o per aquests quadradets puc dir no, fes-ho més gran o fes-ho més petit. D'acord? Vale, perfecte. Aquí ja ho tindria. Tindria dues opcions. La desa, i m'ho desaria com un fitxer, o la de còpia, que m'ho copiaria al portarretalls. I llavors jo en qualsevol document que tingués obert podria fer Ctrl V, d'acord? O botó dret enganxa. Vale? Què més ens permet això? Doncs això ens permet, per exemple, l'opció rectangle, seleccionar i dir, mira, el que has de fer és, jo diré, desplegar això i després seleccionar perfil. Vale? El color està en vermell, per aquí podria canviar i que fos un altre color. Vermell ja ens va bé. Què més? Podria posar un text aquí i dir-li 1. Desplega aquesta finestra. I després dir aquí 2, seleccionar perfil. Amb la rodeta del ratolí, si jo la faig girar, veieu, es pot fer més gran o més petit la lletra, si no és prou bé. I aquí ara, per exemple, faré un altre text que dirà 2, selecciona perfil. D'acord? I ara, a més, jo què sé, puc fer una fletxa per si no queda clar el que és cada cosa. Això és l'1, això és el 2 i això és el 1. També té un marcador, tipus fosforito, ara perquè està seleccionat, però si jo volia dir, podríem seleccionar això en groc, podem fer ratlles, línies rectes. Si ens hem equivocat, l'única opció que tenim és anar tirant enrere. No podem seleccionar i esborrar. O directament podem fer l'opció de dibuix lliure, que fa el que jo cregui que hagi de fer. Darrere. Podria fer-ho jo així manualment, d'acord? O el que cregués. D'acord? Tirem enrere. Un cop ho tenim fet això, doncs ja està. Senzillament nosaltres fem un desa i ens quedarà com un fitxer. Sí? Fem desa. D'acord. I puc posar el nom que vulgui. Jo vull deixar descàrregues o en consideri, no? Per això seria... poso un nom, perfil, aula virtual. Guardar, ho hem deixat a l'escriptori. Ara veurem com ens queda. Això ha d'estar per aquí, perfil, aula visual, aula virtual. L'obro i és un document que jo podria obrir i visualitzar amb la captura de pantalla, tal com ens queda. Perfecte, doncs això ja ho tenim. Aquesta imatge nosaltres la tenim aquí guardada i la podíem enviar a qui volguéssim. Només una última petita cosa, la tecla que heu d'apretar és la d'imprimir pantalla. Us he fet una cerca, generalment és aquesta aquí, posa impant. Si teniu algun teclat en anglès, igual posa això, PRT screen, que és imprimir print screen. Però generalment està per aquí a la part dreta, a dalt a la dreta. D'acord? Doncs vinga, ja ho tenim.